A primera hora del matí ja hi havia els més matiners esperant que els col·legis electorals obrissin les seves portes per entrar a votar. Dins l'Ajuntament s'estaven acabant de preparar els últims detalls per a aquesta llarga jornada. La cardedeuenca més matinera ha estat Maria Endes, que a 8:45 del matí ja estava fent cua a la porta. Porque estoy aquí temprano para votar, para venir por la mañana a cumplir con mi obligación, que después me tengo a las 9:30, me tengo que marchar. Pues no lo sé, no lo sé, que gane lo mejor para que arreglen este país, porque es una pena que hay mucha gente que pasa mucha hambre. Bueno, que cambiaran, a ver, vamos a pensar, que arreglaran un poco estas ceras, porque las personas mayores, que vamos un poco con dolores, pues a veces tropezamos y nos caemos y nos hacemos daño. A primera hora hi havia poca gent als diversos col·legis electorals, però el nombre de votants ha anat augmentant a mesura que passaven les hores. Entre les meses electorals hem parlat amb un dels vocals perquè ens expliqués com anava tot el tema de les votacions. El tema és que han de venir aquí amb el seu paper corresponent perquè sàpiguen si és la taula, si no ho saben els envien cap a la taula inicial o taula 1 per ells que es dirigeixin on han d'anar, i una vegada això ens donen el DNI, comprova una de les vocals el número de llista amb el número de cens i en diu a mi el nom, ho apuntem tot i la presidenta el que fa és comprovar que sigui tan sols un sobre. Llavors obre, posen, tanca i ja ho tindríem tot. I de moment com va el matí? Bé, de moment 14 persones nosaltres, però bueno, de moment cap problema i va fent. A veure si no para, si va sent seguit, si no serà més dur, però bueno, en principi bé, cap problema. La jornada s'ha dut a terme sense incidents i durant tot el dia els votants han anat passant pels diversos col·legis. Concretament, la participació va ser del 54% davant d'un 46% d'abstenció. Per col·legis, el de l'Ajuntament va ser el que va recollir un major nombre de vots. En canvi, a la Tèxtil Rasa i al Mil·lenari, la participació va baixar fins al 52%. Aquestes són les pitjors dades de participació de la història democràtica de Cardedeu. Si comparem les dades amb les de fa 4 anys, cau 3 punts. El 2007 va ser d'un 57%. I repassant l'històric dels últims anys, veiem que si bé es van mantenir més o menys igual fins al 2003, des de llavors ha anat caient el nombre absolut de persones que participen en els comicis. A banda de la participació, les persones que van decidir fer un toc d'atenció als partits votant en blanc gairebé es van doblar respecte a les anteriors eleccions municipals. Més de 400 vots en blanc respecte als 230 de fa 4 anys.